claro, per suport. Bueno, però que després vostès, si ells estan preparats, perquè avui a 8 en 5 no dona la talla. Esteu? Esta nit el meu marit m'ha destapat. No, però és igual, un ratet encara aguantarem. I veig que la gent que s'està posant, que està sovint, ja? A veure, els balladors grans, que pareix que es passen més que les xicotetes. Pues bueno, la càmera per a tots vostres. Hola Martí, que no vols ballar? L'any que ve que ho deixi, vestidet i ballant, eh Martí? Sí, mira Martí. Sí, que ballaràs?